Nosaltres, a l'ANC, ens hauria agradat més que hagués estat abans, no? que hagués estat aquesta primavera, abans de les eleccions municipals. Pues clar, aquestes coses no depenen només de nosaltres, nosaltres hem fet la pressió que hem pogut. Al final, els acords en els que han arribat tots plegats és que fos aquest dia, el 27 de setembre. Des del 10 de novembre fins ara, doncs la veritat és que hi ha hagut una certa angoixa perquè veiem que costava molt, que no es posaven d'acord al principi poder, pensava no, no, aviat s'entendran, però esclar anava passant les setmanes, això s'allargava i s'estava convertint en un problema de debò. Ha estat bastant desmobilitzador, una mica decepcionant, però també entenc que estem en un procés complicat. Si hagués sigut ara la primavera, si haguéssim seguit amb l'empenta que vam tenir després de, del gran èxit, de la gran participació del 9 de novembre, eh, molt bé. Mm, però després d'aquests dos mesos que, que hi ha hagut d'aquests estires i arronses, que la gent doncs, ha quedat una mica apagada, una mica refredada, jo també tenia la sensació que si ara mateix es convocaven eleccions per d'aquí 40 o 50 dies, eh, tornar a engrescar la gent en tan poc temps seria una mica complicat. Eh, en aquest sentit, tenir aquests mesos de temps eh, ens dona l'oportunitat de poder explicar millor quin és el nostre projecte i quin és el país que volem construir un cop siguem independents i ens puguem governar per nosaltres mateixos llistes separades, eh, a més en total llibertat, pel que jo, jo vaig entendre, perquè cada partit doncs, eh, fitxi els independents doncs, que, que cregui oportú fitxar, i el que veig és que el nostre país és molt divers i les forces que defensen l'estat propi també són molt diverses. Mm, em sembla que recollirem més bé el sentit de la gent, el sentit del poble, amb aquesta diversitat que no pas encabir cabir amb una sola llista única. Ho veia veia complicat d'entrada, podria ser molt maco, però és això, eh? és que el país és com és i és divers.